Des de la Diputació de Barcelona volem impulsar els bibliolabs a tota la xarxa de biblioteques de la demarcació. Pensem que a través dels bibliolabs afavorim la creativitat, el coneixement i la innovació social. Pensem que és l'oportunitat de futur per fer el salt digital de totes les nostres biblioteques. Les biblioteques conformen un teixit en els pobles i ciutats del nostre país imprescindible. Hi ha des de la Mancomunitat de Catalunya i, per tant, el que avui volem fer o pretendre és la innovació que es va pretendre en el seu moment de la creació del món bibliotecari en la Mancomunitat, transformar-la en una societat molt més científica, molt més digital i, per tant, fer arribar el coneixement que avui segurament està en àmbits molt tancats, fer-lo arribar a la població en general. I això ho aconseguirem aprofitant les nostres biblioteques, que són els llocs que jo sempre dic que la majoria de municipis s'empleien o s'usen més pels usuaris i per la gent que hi va. Doncs el que hem presentat avui és un projecte d'evolució, més que de transformació de les biblioteques públiques, que hem anomenat Bibliolab, i Bibliolab serà un marc on el que volem és reforçar l'aprenentatge dins les biblioteques públiques, la creativitat i la innovació ciutadana. Entenem que aquests tres eixos, no, ens ha de donar l'oportunitat de fer el que estàvem fent. Som les biblioteques públiques, som centres d'aprenentatge i gestió del coneixement, i el que volem ara és fer-ho d'una altra manera. I quina és la manera? Doncs primer, pensar en activitats, pensar, entendre la biblioteca com un lloc que genera coneixement, i aquest coneixement es pot generar a nivell ciutadà, amb innovació ciutadana. I per tant hem de ser capaços de posar pels ciutadans doncs, plataformes i espais de coworking, de treball, de compartir, no?, que generin coneixement i buscar com aquest coneixement el podem compartir amb coneixement obert pel conjunt de la ciutadania. Pensar que la manera de donar-li valor a això no era posar-lo directament a internet i ja està, yeah, no? Sinó fer un procés de participació amb la gent. Sí. Aleshores, que serien les persones les que poguessin donar valor a aquesta connexió. I quina va ser la proposta? Doncs mira, fem una interfície com aquesta, sí, i aleshores aquí podem visualitzar els poemes, fent un zoom, mirem cada detall, els palets, de fet hi ha alguns peus de presentació també, però el bo és que ara nosaltres podem afegir una nostra una memòria, un sentiment, la vocació que ens dona aquest poema. I per a cada... Sí, els arrosseguem així, per a cadascuna d'aquests poemes tenim aquesta flor. I aquesta flor és una col·lecció de poema més el que la persona ha sentit quan ha vist aquest poema. Això és local, però el que hem fet és que cadascuna d'aquestes flors l'hem posat en un tuit, en un canal de Twitter. Aquest canal de Twitter és el canal Brossa Inèdit. I què tenim ara al canal Brossa Inèdit? Doncs tenim la col·lecció digital de poemes de Joan Brossa. I qui tria quins poemes surten i quins poemes no surten? Doncs les persones, el públic. I aleshores, amb això, el que hem aconseguit és que una col·lecció digital que no s'estava fent servir, ara t'ho poso, està aquí, Brossa Inèdit, canal de Brossa Inèdit, cada tuit que tenim aquí doncs és un poema amb els comentaris que ha fet cadascuna d'aquestes persones. I el que hem aconseguit és que en aquest canal s'hi hagin connectat més de 3.000 persones a veure el perfil d'un canal de poesia digital del Brossa, amb més de 10.000 interaccions amb aquests tuits. Chulo, ¿eh? Ahora, vamos a la lectura. Esto no es un producto final. No sé si tiene sentido o no tiene sentido. Lo que sí que es una cápsula de información.